El Club Bàsquet Granollers suma la seva quarta derrota consecutiva contra l'Esparreguera. El 70-86 final reflecteix el domini dels del Baix Llobregat. El protagonisme del partit, però, va ser del conjunt arbitral, que es va endur l'escridassada del públic i la banqueta, amb expulsió del tècnic granollerí inclosa. Que no ens ho posen fàcil, que també van en contra. I el llenguatge que fan servir és molt inadequat. Que la sort que tenen és que no hi ha ningú que tingui un micro, però de vegades estaria bé que els hi posessin també un micro perquè el seu llenguatge corporal i el que no és corporal tampoc és l'adequat. El nom propi del partit ha estat el d'Eduard Nogués. El nou fitxatge dels d'Esparreguera, arribat fa tan sols dues setmanes, va ser el clar dominador del joc. Amb 32 punts anotats en 20 minuts, Nogués ha demostrat ser una bona aposta de l'Esparreguera. Nosaltres no tenim ni americans ni tenim pressupost per jugar amb tenir grans jugadors, som un equip, llavors hem de tornar a això, a ser un equip, sobretot defensa i en atac, tornar a tenir ritme amb el nostre sistema. Pel Granollers ha estat un dels joves de l'equip, Jordi Auró Garriga, qui ha liderat l'anotació amb 17 punts. També ha quedat confirmada la baixa del pívot Gerard Vinyallonga, que no disputarà més partits amb el Granollers pel que queda de temporada.